Hola, el meu nom és Xavier Rossell i porto més de 20 anys dedicant-me al món de la il·lustració, disseny gràfic i caricatures en el món professional. Avui us ensenyaré com construir una cara de perfil, d'escorç i de front i les seves proporcions i expressions. El que és l'òvul que, com ja sabem, confeccionat pel cercle i el que és la mandíbula, i el dividirem també en dues meitats, vertical i horitzontal. I això ens servirà per dibuixar el que és els ulls, el nas, i la boca. Si el personatge està rient o somrient, dibuixarem la boca corbada cap avall. Les línies de moviment que arriben fins al nas. Llavors, els ulls posarem que estan mirant cap a la dreta, posarem les celles una mica alçades, podem posar la boca també una mica oberta i dibuixarem una mica forma dels mofletes i el que és la mandíbula. Llavors li podem fer un cabell divertit, i el que és les orelles. Això seria la cara d'un personatge somrient de front.